Oi, una pàgina doblegada, però per què ho fan, això? Si hi ha munts de llibre per marcar les pàgines. Ei, bé, no passa res, Pergamina, no et posis nerviosa. No hi ha res que tu no puguis solucionar. Ai, perdoneu, estava tan concentrada examinant aquest llibre i el que li hauré de fer que no m'havia donat que éreu aquí, Bé, de fet, si us dic la veritat, com que normalment no acostumo a tenir visites aquí a l'oficina, tampoc estava pendent que ningú hagués entrat. Sabeu on sou? A la sala de restauració de la biblioteca, l'espai on tenim cura dels documents més antics o d'aquells que tenen algun desperfecte. Mireu, aquesta sala és com la sala d'infermeria on curem els llibres que amb el pas dels anys s'han fet malbé. I jo soc l'infermera encarregada de cuidar-los. En comptes de xeringues, treballo amb pinzells. En comptes de posar gasses o tiretes, els llibres els poso paper japonès. I en comptes de receptar xarop, jo recepto cola blanca. Hi ha qui diu que fa tants anys que sóc aquí a la sala de restauració que sóc més antiga que els primers pergamins que van arribar aquí a la biblioteca. De tant en tant em deixen aquí una pila de llibres, cadascun amb una nota. Pergamina! Aquest llibre té el llom fet mistos. La Pergamina ja sap que haurà de posar-li cola blanca per arreglar-li el llom. Aquí darrere hi tinc un encàrrec molt especial que em van fer fa uns mesos. N'estic molt orgullosa, Sí. Em van deixar aquest exemplar aquí amb una nota que deia: Pergamina, aquest llibre és molt especial. Has de deixar-lo com nou perquè el seu autor va néixer fa 200 anys, el senyor Víctor Balaguer, que sabeu qui era? Però a més de totes aquestes coses que feia el senyor Balaguer, sabeu què? Li agradava molt viatjar. I allà on viatjava, li agradava que li expliquessin llegendes, històries tradicionals i cròniques de la vila o de la contrada que visitava. I ell les va anar recopilant i algunes d'aquestes històries estan aquí, en aquest llibre. Jo normalment no em llegeixo tots els llibres que arreglo, perquè si no, no tindria temps de fer la meva feina. Però aquest d'aquí, com que estava en molt bon estat, sí que he tingut temps de donar-li una ullada. I m'han agradat molt les seves històries. Voleu que us n'expliqui alguna? Algunes d'elles passen aquí, a casa nostra. N'hi ha d'altres que tenen personatges molt valents, però de carn i ossos. Ara, n'hi ha una que té una protagonista que es diu Rosa Neu, que és una noia intel·ligent, amable, que té uns poders especials. I, segons explica el senyor Balaguer, cada any, la nit de Sant Joan, a la torre, la tercera torre del castell de Montsoriu, hi apareix una dama coneguda amb el nom de la Dama Roja. La dama apareix amb el cap ben altiu, amb un fanal a una mà i a l'altra amb un corn de caça. I quan sonen les 12 de la nit, fa 3 tocs amb el seu corn. Quan va arribar a dalt de la muntanya, es va plantar davant del llac i què penseu que va fer? Feia una pedra. Efectivament, ell volia comprovar de totes si aquella llegenda que li havien explicat era veritat. Va agafar una pedra, la va tirar amb totes les seves forces dins del llac i de sobte l'aigua del llac es va tornar fosca. I de dins del llac em va sortir una criatura horrorosa. Un drac ferotge que de sobte va obrir les seves ales i va tapar la llum del dia. Tenia els cabells rossos com un fil d'or, els ulls blaus com el cel,
Però a més de tota aquesta bellesa, la Rosaneu també era coneguda perquè era molt intel·ligent i era molt amable. Allà on vivia la Rosaneu hi havia el llac Verd. I prop del llac hi vivia la Fada Verda. La Fada Verda a la Rosaneu li va donar unes propietats, però sobretot uns poders molt especials. El millor de tots, sabeu quin era? La capacitat de poder convertir-se en ocell, animal o planta. Mireu, la Rosaneu i el príncep es trobaven sempre en llocs secrets que només ells coneixien. I allà festejaven, compartien confidències. La felicitat de la Rosaneu es va acabar un dia de cop i volta. Perquè una tarda que ella i el príncep havien trobat de quedar-se en un d'aquests llocs secrets, la zona obaga de la Font dels Lledoners, el príncep no va aparèixer. La fada de seguida li va explicar: Rosaneu, el príncep i els seus acompanyants han sigut encantats. Un gegant els ha llançat al damunt un encanteri. La Rosaneu ja sabia què havia de fer. Se'n va anar fins a la platja i quan va ser davant del mar, la Rosaneu va dir: l'ajudeu? L'ajudeu, la Rosaneu? Recordeu els poders especials que li va donar la fada? Va decidir que es transformaria en un peixet. Ho diem tots junts? Déu i peixet. 1, 2 i 3. Déu i peixet. I aleshores la Rosaneu es va convertir en un bonic llucet que va anar nedant, va arribar fins al fons del mar on va trobar un palau de cristall. Ens convertim en un cèrvol ara, diem tots junts: Déu i cèrvol. 1, 2 i 3. Déu i cèrvol. I la Rosaneu a l'instant es va convertir en un cèrvol que va començar a galopar i a galopar. L'única manera de poder entrar al castell era a través d'aquest pont llevadís, que com que estava enlairat no hi havia manera de creuar. Déu i cigne. I aleshores la Rosaneu es va convertir en un cigne, que va començar a nedar pel voltant del castell, fins que va veure una escletxa molt petita en un dels murs. Déu i formiga. I es va convertir en una formiga. Jo abans us he dit que només de dir el nom d'en Muzof feia tremolar la terra, que sí? Potser l'hem de dir tots junts per fer trontollar les parets del castell i així fer que apareixi el gegant. Ho provem? Ben fort, Un Muzof, 1, 2 i 3. Muzof! Les parets del castell van començar a tremolar. I en Muzof va aparèixer assegut tranquil·lament. Per la cambra de la meva filla vull una llanterna, una llum, que sigui una estrella, però que no sigui ni estrella ni llum, però que ho sigui. Ho has entès bé? Quan va tornar a ser davant del gegant, la Rosaneu li va dir: aquí teniu la vostra tercera petició. Una làmpara per la vostra filla, que no sigui ni llum ni estrella, però que ho sigui. I vet aquí un gos, vet aquí un gat. La llegenda s'ha acabat. I si no és mentida, és ben veritat.